Arrels ajuda a que 180 persones tinguin un lloc on sopar i on dormir cada dia. Mira, jo estic en un lloc que estan ajudant a gent que dorm al carrer i necessitem una ajuda. Ajuda. Perquè la gent pugui sortir del carrer i tingui una vida més digna, no? més humana, més maca. Bueno, que estamos necesitados y si no nos ayudamos entre nosotros, la raza humana se ve que es muy inteligente para crear bombas y para vender armamento, pero para ayudarnos unos a otros... Si Arrels desaparegués, evidentment aquestes 180 persones es tornarien a sumar als molts altres que cada nit podeu veient al carrer. Hi ha 900 persones al carrer, a la ciutat de Barcelona. Please, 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 find it in your heart to help us, because we really, really do need your help. Mai. No vull tornar al carrer, mai més. He plorat molt, ho he passat molt malament i no hi vull tornar-hi, no. Me mataria. A mi, la veritat, no voldria tornar a passar per el que he passat, ni voldria que ho passés ningú. I per desgràcia és això, cada vegada més gent al carrer, no més gent al carrer, sisplau, ajudem-nos. We have a slight problem at the moment. We're running out of money. Pempis, que donin pempis. Money. Calerons. I pasta. Es pot dir de moltes maneres i es pot gastar de moltes maneres. Es pot gastar 100% per tu o es pot gastar 95% per tu i 5% pels altres.